Pastorets i pastoretes, feu-me llenya que tinc fred. Pastorets i pastoretes, feu-me llenya que tinc fred. No me la feu d'argilagues, feu-me la de romeret. No me la feu d'argilagues, feu-me la de romeret. La llet calenteta en la boca cremant i el bon Jesús és xuplant que xuplant. La llet calenteta en la boca cremant i el bon Jesús és xuplant que xuplant.
¿Este es Herodes? ¡Herodes! ¡Maldito! ¿Le tienes miedo? ¡Sacrílego inhumano! ¡Maluchito! ¿Y dale? ¡Ole con la gira! ¡Ya te agarramos los animales!
de tota la corporació municipal que estava així acompanyant-me, donar-vos la benvinguda i esperem que aquests dies així al poble de Banyoles siguin uns dies agradables, amb el menys fred possible, i bueno, estarem esperant-los perquè esperem que este any tinguem molt carregats de moltíssima salut i amb molta alegria. Bé, i en senyal de benvinguda al nostre poble, anem a oferir els espais típics del nostre poble, les danses. Espero que gaudisquen molt bé. Ja tindrem a l'any. Thank you.
Salve, Herodes, rei jueu. Glòria, oh rei, tan gran i august. Déu vos guarde, majestat, i a les riques terres vostres de fruits que no tenen preu. Visca vostre poble honrat i en tal paradís a gust. Gràcies mil, nobles aguts, per lloances i desitjos tan amables com cabals, que ara jo vos tornaré amb les meues gratituds. I unes cortesies tals que demostren que sé bé dar-vos hospitalitat. Passeu prest, preneu seient i proveu a descansar dels camins que heu travessat. Disfruteu d'un bell dansar.
em direu, si ho volíeu fer, no us voldria jo agraviar. Quina idea o quin deler us dugué a mal caminar per deserts i terres fosques amb tantes gens i animals. Una nova estrella blanca dalt del cel d'ençà i brilla, i segons els vells escrits que els profetes redactaren, signe cert era les clares, el rei de reis naixerà. I abandonarem tot, palaus, fills i el camp sembrat, per seguir entre borrasques l'estel pur que ens ha guiat. I en arribar a la fi, a la ratlla de Judea, desaparegué l'estrela i vinguérem a acordar visitar-te, rei Herodes, saludar-te i preguntar si al palau, pot ser, de fet ha nascut el déu xiquet. El cel no volgut donar al seu serf aquella joia. Més si tant us interessa, tan preclara novetat, entre el sumer sacerdot. Pot ser ell que tant coneix el que he dit i escrit ha estat pels profetes dels jueus. Ens volguera assenyalar si en els llibres hi ha cap mot que pogués deixar ben clar si en els territoris meus ha nascut el qui dieu. I tu, Belén de David, no eres ni de llum ni mai la menor de les ciutats del vell regne de Judà, perquè de tu naixerà un gran cap, el gran pastor del meu poble israelià. Nobles reis i bons amics, aneu ràpid a esbrinar què hi ha del nen allí. Si l'aconseguiu trobar, aviseu-me pres de mi. Jo també el voldré adorar. Nosaltres així ho farem, oh rei. Si als teus termes ha nascut, és just que ho tingues sabut i que el nen, que és fill de Déu, pugui retre l'honor teu. Fins ben pronte, noble rei. Majestat, amb Déu que Déu. Com que el rei de reis han dit? Què pot ser? Ai, maleït! No, senyor, tindrà ma terra? Desgraciat qui amb mi vol brega. Qui m'enveja el meu delit? A què tornen ara espera? Rei Herodes, que en marxar, serà temps de batre l'era. Jugaràs molt bé el teu joc per tornar l'honor al jo. Jure com a rei que sóc, que amb l'espasa represora punxaré en bona hora del Mesies el coret. Siga rei o siga Déu, ve que el xafaré amb el peu i ja ho puc donar per fet. Triomfarà aquesta venjança, ja veurem a quants alcança. Benvinguts sigueu, senyors, a l'humil refugi nostre. Només és un pobre sostre que ha triat Déu infinit per nàixer en plena nit de l'hivern tan llarg dels homes. Per donar-nos bon caliu, Déu mateix es fa home viu. Soc Josep, ella és Maria i a Jesús ací el teniu. Des de molt remotes terres i al conjur d'Astre Novell, arribem a vos tres astròlegs humilment. I ens postrem reconeixent que el pessebre, que és tan pobre, es trobem el verb més noble, fill del pare omnipotent, entre palles reclinat i de draps molt mal faixat. Com a senyor et tenim i inclinats et beneïm. Emmanuel, o xiquet nostre, i a tots tres et saludem. Mortals pobres saps que som, però els cors bé que els coneixes, són sincers i tu els acreixes amb l'amor del Déu diví. A servir-te, que és bon fi, ja ens posem. O dolç Senyor, nostres vides, béns i dots t'ofrenem com un honor. Gràcies per tant al guardó, us donem del fons del cor.
Tres bons reis, si ho desitgeu, apropeu-vos al fill meu. Molt trist és i miserable, nostre estat i el de l'estable. Més al braç mantinc calent el ninet més excel·lent. Adoreu-lo reverents i veseu-lo si voleu. És el rei d'allò creat, el nen Déu tan esperat. Oh, gran reina, al mateix temps que adorem el rei xiquet en senyal de submissió i besem ses dolces plantes, permeteu-nos l'ocasió d'oferir-vos us presents. Si així ho feu per devoció, el bon Déu sabrà premiar-vos. Com a rei i com senyor, jo, Melchor, vull obsequiar-vos un cofret de peces d'or que us repare la pobresa. Per divina... La reialesa, com sou Déu, encens vos porte, que l'aroma us reconforte i us inspire en el que feu. En voler-vos fer-vos home i venir com home al món, jo la mirra us obsequie. Quan la mort vos apropie, vostre cos, ja que és mortal, serà ungit amb ungüent tal en cert temps del dur calvari. Ja hem complit nostre ideari. El xiquet hem adorat per ser rei i Déu i home, i com cal, l'hem obsequiat. Seguirem, vella Maria, font de totes santedats, caminant per cada dia ser millors i més honrats. I a tots els qui vos estimen, nosaltres hem d'estimar. Vos, Josep, que li sou pare, guardeu bé el preciós infant. Eduqueu-lo en el respecte, compartint i treballant. Agraïts reis vos estem, per regals i pel consell. No patiu gens, perquè a ell mai li faltarà l'amor, siga el temps de la dolçor o vinguen moments més tràgics. Espereu-vos, oh reis màgics, nou missatge m'han donat per a vos des del més alt. Ara Herodes, gran traïdor, us espera al seu palau. No hi aneu, que és tot un frau. Ell dirà que és per amor, que saber vol del xiquet, però no, ha simulat estimar Déu encarnat i no vol honrar-lo amb rams, el vol mort i per ses mans. Torneu ja i sense desmai a les terres que heu deixat, i que no sàpia Herodes mai que a Betlem Déu heu trobat. No temeu, que el clar estrel que a Judea us conduí, vostres passos cuidarà i per bon camí us durà. Gràcies, cel, per avisar-nos. Farem tot el que ens heu dit, el que Déu ha proveït i ha volgut comunicar-nos. Adeu, estimat xiquet, tan bonic com xicotet. El retorn serà joiós. Nostres cors queden amb vos. No voldrem força o poder que no ens porte mai a ser homes sants, de fonament. Tingueu sempre al pensament els fidels tres reis d'Orient. I xiquets, que així heu vingut amb els pares, que han sigut fins fa poc també xiquets, i que als reis tant ens voleu, molt contents ara torneu cap a casa on trobareu bona cosa de presents en record, que és tradició de la nostra adoració. Gaudireu de reials dons sempre que haureu sigut bons. Tin Banyeres, pau i bé. Gràcies i fins l'any que ve.